Pedreguer ha acollit una nova edició del concurs de cant ornitològic a la Casa de Cultura i ja van 22 els anys que celebra esta cita amb els pardals més afinats d'Espanya. Vinguts d'arreu de la nostra geografia, els participants han baixat en número, però no en qualitat. En total han sigut 37 els que s'han donat cita en Pedreguer, guanyant Vicenta Vendrell de Sueca en la categoria individual i Vicent Ferrer de Meliana en la categoria de duo. La gent de Motril, gent del Bassete, del Boralla de Vinalesa, de, de, venen del Coi, venen gent de, de Cuenca, de, gent de, de tota la comarca i gent de, també de, de resta d'Espanya, també, de tot. Per a que un canari de competició arribi a cantar amb perfecció, ha de ser separat de la resta per a que no senta cantar a ningú i evolucioneixi així de forma individual, valorant, d'esta manera, les seues característiques genètiques que li permeten un determinat cant que criar i, i, de, i separar-los, que no senten a, a, a ninguns altres pardalets, i, i és la genètica d'ells, treuen la genètica d'ells i, i són millors, o són més llarg, un pardalet molt més bo, més, més lentos, i, més... I ja pues, miren molt això, el que siga lento i que moluen i tot així. I una coseta més, per a poder participar en la competició de cant espanyol discontinuó, el canari ha de ser nascut en guany, ja que després el cant varia i no permet la seva correcta avaluació.